Tragèdies romanes d'un Shakespeare contemporani vistes in situ des d'aquest punt, des d'aquest angle i encara des d'aquest altre, de la sala Fabià Puigserver del Teatre Lliure. El públic se situa així enmig de la palestra política. Ai, que patirem. Amb segell holandès, aquest macroespectacle de 6 hores de durada convida doncs els espectadors a descobrir les cares ocultes del joc de la política. Caminen damunt l'escenari, fan un veure i piquen alguna cosa. Fins i tot el treball entre bambolines queda al descobert. Volia crear aquesta gran sensació de comunitat, d'estar realment units. Una mica com en l'època de Shakespeare mateix, quan la gent que acudia al teatre ho feia a l'aire lliure, on podien portar menjar, parlaven entre ells mentre els actors interpretaven. I això creava aquest sentiment d'unió, un aspecte que crec que oblidem al teatre actual. Les tres tragèdies shakespearianes, Coriolà, Juli César i Antoni i Cleòpatra, en revelen el joc polític en totes les seves facetes. Tot en un sol acte, amb un ritme gairebé de realització televisiva, reflecteix sobre l'escenari els mecanismes, de vegades perversos, d'una societat contemporània marcada per l'individualisme, les tensions i l'angoixa.